gustos. En l'Elx continuen esperant reforços. En la sessió d'esta vesprada al Díaz Iborra, la plantilla i el cos tècnic han rebut la visita de l'home que té la clau perquè el mercat dels franjaverds comence a manejar-se. Jorge Sánchez ha sigut testimoni directe. Primers 15 minuts de la pretemporada on els mitjans de comunicació han tingut accés a l'entrenament de l'Elx i avui protagonisme per a Cristian Bragarnik. El mandatari argentí va arribar dimecres a la ciutat de les Palmeres i avui ja s'ha passat per l'entrenament. Tota l'estona pegat al mòbil i és que feina no li falta. Molts reforços s'esperen així, a la ciutat de les Palmeres. Imatge molt cridanera. Bragarnik saluda efusivament Pere Milla després del conflicte pel seu contracte que ha acabat amb la renovació del català. A la gespa el focus estava en les dos possibles eixides, Mojica, que s'entrena al marge, i Lucas Boyer. El davanter argentí podria anar a un gran de la Lliga, però el mandatari de l'Elx vol treure el màxim possible. Si no és així, es quedarà. A Francisco no li queda una altra que esperar, i així de beso passa amb els que ja estan. L'únic que no ha estat en la sessió és el Flaco Pastore. Continua al gimnàs. Demà de matí tornaran a entrenar-se. Diumenge, festa.